Aquesta setmana coneixíem que el Centre de Normalització Lingüística de l'àrea de Reus ha augmentat en 58 la llista d'establiments col·laboradors del programa Voluntariat per la Llengua. Ara ja són 191 entre Reus, Cambrils i altres poblacions del Baix Camp i del Priorat. Aquesta iniciativa és un programa de foment de l'ús social del català que té l'objectiu de facilitar a les persones que en tenen coneixements bàsics la pràctica d'aquest idioma en contextos reals. A més, es vol promoure entre el col·lectiu catalanoparlant la idea que no cal canviar de llengua per acollir millor les persones que arriben a Catalunya. Parlem amb Anna Saperes, directora del Centre de Normalització Lingüística de l'àrea de Reus. En una ciutat com Reus, que és eminentment comercial, doncs té un pes important i té una significació especial que botiguers, que persones que tenen comerços també contribueixin i posin el seu granet d'arena en aquest programa. Doncs una cosa tan simple com a no canviar de llengua quan la persona que els vingui, el client que els vingui, parli en català ni que ho faci amb dificultat o ni que ho faci amb un accent diferent o amb més lentitud. El programa Voluntariat per la Llengua posa en contacte dues persones, una que és parlant habitual de la llengua catalana, tant si és la seva primera llengua com si no, amb una altra que està aprenent a parlar en català, que ja té uns mínims coneixements per portar una petita conversa, però que vol agafar fluïdesa, que vol trencar el gel, que vol perdre la vergonya de parlar en català. El compromís, tant de voluntaris com d'aprenents, és dedicar-se una hora a la setmana durant 10 setmanes per fer qualsevol activitat, però en llengua catalana, per anar a passejar, anar a fer un cafè, anar-se'n d'excursió, anar a jugar a bàsquet, el que vulguin, sempre que ho facin en llengua catalana. Treballar, dinamitzar l'ús social de la llengua catalana, que la llengua catalana no es quedi a les aules, no es quedi a les classes del centre de normalització, sinó que les persones que volen incorporar el català en el seu bagatge lingüístic ho tinguin més fàcil, tant a classe com fora de classe. Els nous col·laboradors s'han obtingut arran de les visites que es van realitzar durant tot l'any passat. Dues de les botigues adherides ens expliquen per què es van afegir a la iniciativa. Primer que res, com a catalans estimem la llengua i llavors ens agrada que aquí a l'establiment es parli català, tot i amb això, vull dir, s'atenen tot tipus de llengües possible. Procurem que tothom que ve aquí, si realment l'entenen, els hi parlem en català i ens contestin si pot ser en català.